Benvinguts a Gent de la Mà. En Manolo Barahona se retrobarà en Amanda Ferrer Jeffrey, a la colònia de Sant Jordi. Que brera sullar davant. Això serà preciós. I mira, la nostra piscina, que t'apareix. És grossa. La millor del món. Sí. Coneixerem la seva tasca periodística. Enhorabona, perquè és premi. Moltes gràcies. No ho esperava. 5 anys més tard, rebre un premi tan prestigiós a Nova York, ja no me passa cada dia, Manolo. No. Això. I acabaran dinant de truita de patata en trampó a Cal en Tugores. Saps quina combinació tan bona que és aquest trampó amb la truita? Sí, jo la més gran ho feia sempre amb mon pare. Sí. I a més, em du records tan positius que no pot faltar. Però en recordeu d'en Amanda, que vàrem fer un fill amb xips amb Gent de la Mà. I d'oi, en els Estats Units, li han otorgat un premi pel documental que ha fet sobre els valors naturals i culturals de Mallorca. Namora-la i que m'ho reconti. Bon dia, Amanda. Bon què tal? Dia. Com estàs, Manolo? Molt bé. Estic molt contenta de veure't. Víctor. I és meu amo. Sí. Víctor. Amanda, digue'm, per què és que has triat la colònia Sant Jordi per veure'm nosaltres aquí? És que la colònia Sant Jordi per jo és molt especial. Sí, eh? Estiu aquí des que tinc 6 anyets. Mira, sí. Res, 6 anyets. I trob que hi ha una mescla harmoniosa amb el turisme. Sí, eh? M'agrada molt la colònia. Sí, no canviaria res de la colònia. Enhorabona, perquè és premi. Moltes gràcies. No ho esperava. No. 5 anys més tard, rebre un premi tan prestigiós a Nova York, ja no me passa cada dia, Manolo. No. Això. I com ha estat això? Quin premi ha estat? Conta-m'ho. Sí, clar que sí. I es diu es Films in Fest, serà la prestigiosa New York Library. A Nova York. A Nova York. I m'ho donarà algun celebrity. No sé qui, però me va bé. Ja me va tot bé. I res, 5 anys més tard, que el documental sigui sent d'actualitat, estic molt contenta. I amb aquells 5 anys que han tardat en donar-te aquest premi, ara estàs per allà, per Nova York, cada vegada? Sí, curiosament, vàrem estar per la nostra lluna de mel, la primera setmana. No, no, bona. Que... Gràcies, mira. Lluna de mel, idò, què te pareix? Dimecres farà 4 mesos. Cada un en la seva tombaga. Sí, oh? Sí. Bueno, digue'm el pla d'avui, del dia. Què te pareix? Bé, si te pareix, podríem fer una truiteta. Bé, la farà en Víctor. Molt bé, Víctor. Que és el rei de les truites. No, Víctor, i tu, com és? Que diu una manda que ets el rei de la tortilla espanyola. Bueno, teniendo en cuenta que todo el mundo piensa que la mejor tortilla es la que hace su padre y su madre... Bueno. mi padre no. Bueno, vale, teniendo en cuenta eso, voy a intentar... mi padre hacía muy buenas tortillas, mi madre también, entonces yo siempre estaba ahí hociqueando en la cocina y al final como me tuve que ir de vivir de casa y echaba de menos la tortilla, no me quedó más remedio que aprender a hacerla. Molt bé. ¿Y li poses ceba o no? Hay 2 clases de personas en este mundo, las que le gusta la tortilla con cebolla y los que no tienen ni idea. ¿Vale? O sea que, por supuesto que le pongo cebolla. Yo solo lo pregunto. A mí me gusta la cebolla, ya me agrada mucho la ceba. Bueno, Amanda, ¿y per on teniu la vivienda? Idò, que nostra és just aquí dalt. Aquí? Sí. Bé, això, tu, no pots sortir mai malament. No. Aquesta truita, companyero, aquest trampó. Amb aquesta vista, impossible. Mira això, que brera sullar davant. Això és aquí. Melinda, tu m'ho vas acompanyar a l'altre programa que vàrem fer, no? Ah, els fish and chips. Fer fish and chips, exacte. Tu, Joan, has tingut barca aquí. Sí, sí, correcte, sí. Quan vàrem comprar el pis, vàrem comprar també la lanxa. Ah. I llavors se la vàrem embaratar. La vàrem embaratar, vàrem comprar una lanxa més grossa amb una mitja. Les coses clares, sí. I ja ho tenim. Aprofitau ara que han començat els raons, no? Bueno, jo no som molt pescador, no som com tu. Ah? Jo m'agrada més anar a la playa, prendre un poquet de xaler, pillar un cafí, quan anem a mallorquins. I parlant de tot, aquest premi que li han donat a Amanda, què trobeu? Fabulós. Ah? Fabulós. Impressionant. Exactament. Mm. Nostra filla brilla més i nosaltres anem a menys, i ella més, així és la vida. Enhorabona. Bueno, Víctor, què fem? Comencem a cuinar? Vinga, vamos. Nosaltres començarem a cuinar. I nosaltres molt d'any que tenim un parell de coses que fer, però vos desitjar que passeu un bon dia. No, però si sou per aquí vos cridarem que fèieu la prova, no, la prova de la truita d'en Víctor. D'acord, això ho farem. Bueno, Víctor, i començant.
Venga, vamos. ¿Amb què te puc ajudar, jo? Venga, vamos a pelar patates, no? Au, jo. A mi tu, right? Sí, tu també. Molt bé. El manco ajudarem. Venga, jo con el pelador. ¿Echamos una carrera? Sí, veny, veny. No. Guanyaràs tu, rei. No ho sabem. Bueno, no sé, Manolo se da mucha maña. No sé. Jo crec que guanyarà en Víctor. Sí, jo també ho crec. En Víctor, un sopelador. Víctor, de bon te ve aquesta afició per la cuina. T'hi dediques? No, no me dedico a esto. Soy... No, soy piloto de helicópteros. Nada que ver. ¿Piloto de helicópteros? És que ho sentís res. Idò. Lo de la cocina me viene por mis padres. Tu com la faràs? Quina versió li faràs? Ses papi o ses mami? Bueno, pues un poco una... La mía, porque yo ya he desarrollado una con los años. Muy bien. A mí me gusta poco cuajada y con la patata machacada. Ajá. Eso es como me gusta a mí. Hay gente que le gusta de otra manera, pero esa es la manera que me gusta a mí y es como la voy a hacer. ¿Y amb ceba, Ani? Y con cebolla, por supuesto. ¿También con la ceba? Siempre. Pues siempre, siempre. Más agrada mucho la ceba en otros. Te quiero, Víctor. ¿Vamos a pelar la cebolla? Venga. ¿Lo traerás tú? Sí, no, bueno, si la pelas tú, la corto yo, ¿vale? Molt bé. Venga. Trabajo de equipo, ¿no? Claro que sí. Yo también puedo agafar una. Venga, sí, porque son pequeñas, vamos a ponerle dos. Ceba blanca. Porque a todos nos gusta mucho la cebolla. M'agrada molt la ceba blanca, més fina. A més no te fa plorar tant. La cebolla ya está lista, vamos a las patatas, vamos a repasarla un poquito. A mí me gusta cortarlas así porque les da diferente textura. Unas se fríen un poquito más, otras un poquito menos. ¿Tú cómo lo haces, Manolo? Yo lo hago a daditos. ¿A daditos? Así como me enseñó mi mamá. En este caso tuyo no necesitará tanto porque está más fina y está plana. Me gusta así también, ¿eh? Lo que hago es dejarla, es machacarla para que absorba el... El huevo. El huevo. Creo que con unos ingredientes tan humildes no hay un plato que sea tan diferente en todas las casas. Sí, que es verdad. Porque cada uno tiene su truco, cada uno lo hace de una manera, en cada casa es de una manera. Sí, que es verdad. Y eso es lo bonito, ¿no? Avidó, ja ho tenim tot teat i tot preparat. Víctor, és hora de fregir, no? Quan sortiu a la mà, què feis? Quin és el vostre pla? És que fem la tradició que ja feia des de ben petita, que és anar amb una bona truita i un bon tramponet a passar el dia. I un bon toldo, també. Important. Toldo. Amanda, i amb què te vas inspirar per fer aquest documental? Què vas fer? És que Manolo ja feia molts anys que sentia que havia de fer alguna cosa. Perquè cada vegada que anava a UK, i la gent associava Mallorca amb Magaluf, me feia mal, però no... Però Magaluf en sentit negatiu, també, no? Sí, sí, ens ho sentit negatiu. Me feia mal. I vaig pensar, això és una senyal. Havia de fer el documental ara. Bueno, Manolo, ahora yo creo que ya la patata ya está pochadita. Echamos ya la cebolla aquí dentro directamente, ¿vale? Jo, me pareix... M'està entrant gana. ...que aquesta truita... Estarà feta amb tant amor, Amanda, que això serà melassa quan la menjarem. Mientras se termina de hacer esto, ¿qué tal si batimos los huevos? ¿Qué te parece, vale? ¿Cuánto en poran? Pues yo creo que unos 8 huevos. 8 ous, molt bé. Vale, los cascamos aquí para evitar cascarlo aquí y así que no caigan bacterias. També són de la teva opinió. Mai m'ha agradat fer un ou estrellant i tot. No, a part. I després... Sí, sí, sí. Nosaltres igual. Bueno, yo por mí, eso ya está, ¿eh? No lo han de cansar ni eso. Échale un poquito de sal ya, porque si no luego se nos olvida. Sí, ya. Échale la sal. Cuidado, que yo soy salinero. No, pero, pero también es perillós passar-se amb sí, la sal. Pero bueno. Alerta, ¿eh? Hem de pensar que ya li hem posat. Au, ya está, ya li basta. Amanda, ¿qué fem? Anem a fer trampoto i jo. Vinga. Au, idò. Com t'agrada a tu fer-lo un estrampó, Amanda? Nosaltres mos agrada que hagi més tomàtiga, i un poquet de ceba i una o dues preves, però ja basta. Molt bé. I mos agrada que nostre, sobretot a mon pare, pelar la tomàtica. Sí. Idò, vol que te comenci a pelar i tu aniràs teant o com ho vol fer? Bé, tots dos. Podem anar fent, si vols. Jo és que aquest ganivet és el que més m'agrada. Sí? Sí.
nosaltres ja teníem la tomàtica preparada i tallada, no? Sí, no? Ben talladeta. Ben talladeta, les tomàtiques. Víctor, què tal? Com va el teu? Pues esto está ya a punto, wow, eh? Obvi, això està ben. Uau! Wow. Que bé, mira la sopa, que bé. ¿Y ahora qué harás? Pues nada, sacarla, echarla, dejarla machacarla un poquito con el huevo para que se mezcle, como decía tu madre, y a cuajarla ya. Podemos seguir en su prueba, nosotros. Au bous, au bous, en el mestre. Oh. Honey, 10 points. Com l'esclafa. Això té una pinta. Sí? Bueno. A ver si te gusta. Ja me fa llanes. Això és el trampó típic tradicional, però nosaltres ho editarem, ho tonejarem un poc. I li ficarem un pot de tonyina i dos ous bullits que ja havia preparat abans. Ous bullits en el trampó, bona idea. Hasta la última patata. Quina pinta que té això, Amanda. Sí. La voy a dejar un minutito y le doy la vuelta. Puede estar bien seguro que me la comeré así como me la dejo. Oh, i això ho veig que ho s'ha begut tot, eh? Molt bé. Uep. Això m'agrada. Ara acabarà de cuajar aquí. Sí, ara ja. Luego le damos otra vueltecita. Very good, honey. Wow. Perfecte. Cada vegada que ho fa millor. No, te dona coratge, que t'està lavant. No, perquè ho dic de veres. Si ho dic de veres, cada vegada ho fa més bo. Ja està a punt. Jo crec que sí, eh? A ver. Uep. Tempo. Molt bé. Víctor. Muchas gracias. Hombre, feia temps que no te quedava tan perfecte. Ala, mira què te diu. Au, idò, això ja està llest. Ara sí que ja ho tenim tot. Ara podem agafar tot, replegar, i dormir-nos per menjar-los a una caleta. Ara me toca aplaudir-vos a vosotros, eh? Sí. Ah, que bona pinta. Tiene muy buena pinta. Bueno, ara me toca la meva part. Dolçament a la mà, en la barqueta, i cercar un raconet allà on podrà menjar aquesta delicatessa. Adidò, aquí la teniu. Si ho farem bé, m'anirem, si podem fondejar, a les barraques dels dos. Els coneixes, tu, sí, no? Sí, hi anava molt amb mon pare. És un lloc molt guapo. Sí, i fa temps que no hi vaig. En la barqueta m'agradaria mirar més si podem fondejar. M'encantaria. I Calentugores, has anat? Calentugores també està molt bé. Està molt bé. Passa que anem a Calentugores. Calamar molt, és que tot això és impressionant. Tot. Idò, podem anar a Calentugores. Començava a replegar les defenses. Defenses, això mateix. I li donarem màquina, perquè això en té molta de màquina. Sí. Ribes? Sí, perfectament. I ja està, així, perfecte. Au, idò. Ah, thank you, hon. Bona. Que bé. Ara ja passant per davant Calentugores, podem entrar. És que mira quina aigua. Sí, sí, sí. I si t'apareix, fondejarem en aquella part d'allà. I esperem molta recobre. Beníssim. Bueno, Amanda, ara m'acostaré un poquet més i quan digui va, tira't l'àncora. Ok, beníssim. Au, ara. Ja, au, idò, beníssim. Molt bé. Ja hem fondejat, a dins Calentugores, que n'Amanda està tot emocionada perquè diu que fa anys i anys que no havia vengut aquí una altra vegada. Però que jo també fa almenys de 7 o de 8 anys. Ai, da, mira per on. Manolo, el paisaje está muy bien, pero yo ya empiezo a tener un poco de hambre. ¡Uy, yo también! ¡Gracias, compañero! ¡Venga, socios! Vale. Venga, vamos a abrir esto. Pero después a nadar, ¿eh? Un cafico después. Ah, oiga. ¡Quina pinta que té això, Víctor! Muchas gracias. Crec que t'estimarem un poc més, avui. ¿En serio? Thank you, honey. Bueno, vaya pinta. Ja ho veuràs. Saps quina combinació tan bona que és aquest trampó amb la truita? Sí, jo el més gran ho feia sempre amb mon pare. Sí. I la veritat és que cada vegada que anem a la platja o això, ho he de menester.
sinó... I a més, em dur records tan positius... Gràcies. ...que no pot faltar. Què fem? Començam, eh? Vinga. Avui-do. Bon profit a tots, sinó. A tots. Ben dit. Molt, molt bo, però la truita... Bona feina. Moltíssimes gràcies. Medalles. Víctor, ¿y tú dónde eres? De Palencia, con P. Palencia, sí, sí. Sí, porque si no lo decimos con P, todo el mundo nos manda a Valencia. Jo vaig haver de cercar el mapa. No me'n recordava d'on era. ¿Y qué trobes de aquella escala, de aquest racó nostre? Va, esto es una preciosidad. La verdad es que... lo primero que me dijeron en una asignatura en la carrera, en silvicultura, era que solamente los necios confunden valor y coste. Es decir, que el coste de venir aquí no tiene nada que ver con el valor. Por ejemplo, Amanda y yo valoramos muchísimo más de lo que cuesta ir a pasar un día en la colonia Sant Jordi. ¿Y desde el aire, cómo se ve? Es un total y absoluto privilegio poder verlas. Porque tú tienes más privilegio que nosotros. Nosotros no lo conocemos desde abajo, pero tú... Desde el aire es un absoluto privilegio poder ver todo el Mediterráneo, todas las calas, absolutamente todo. Es increíble, la verdad. I una mallorquina i un palentino, com se van conèixer? Ell era alumne meu d'anglès a la UNED, a la universitat. I trob que sempre era agut i tot això, però era un alumne. Per tant, jo no volia mesclar els encaragols. Exacte. Va ser molt intel·ligent, en Víctor, perquè va esperar que... Ja era exalumne, ja no era el meu alumne, quan me va demanar per sortir. Bona, lotets. Normalment et triem a mi menjar. Jo crec que hem de fer un brindis, eh? Sí, m'agradaria molt. Per aquest paradís que tenim aquí, per aquest premi que tu has guanyat, tan important. Moltes gràcies. Premi de tots, Manolo, eh? De tots els mallorquins i les balears i baleàrics. Sí, i per Víctor també. I també gent de la mà, eh? Sí. Ah, i dimecres farà 4 mesos que estan casats. Uep! Així que... I haureu de prendre un manyito i d'oi vosaltres dos. Sí, pues... Salut! Salut! Hem de mirar els ulls, eh? Sí, sempre! Ja ho veus, ja s'han posat els banyadors, i aquesta pareta ja tindrà un cafè com a final d'aquest programa, no, Arbera? Però tu no te vens amb nosaltres. Ojalà, vendria, però he de replegar 4 coses, que hi ha moltes coses esteses. Avui del vinga, lotets, vinga. Avui del. Que queixa aigua. Jo tinc unes ganes de tirar-me. Anau. Jo primer? Sí. Primero las damas, ¿no es verdad, Víctor? Ah, para este caso sí, eh? No os diré que no. Matir... Vinga, me diré així. Molt bé. Idò, ja ho tenim, hem acabat amb el dos, amb un bon banyito. Així és que... Gent de la mà, eh? Gent de la mà! Gent! Molt bé!